Vinga, te preparat? Doncs jo faig muerto directo, no? Sí, espera, sobretot no moguis la cara. Vale. Sí, així, Sí. Vale, apropa una mica Es veu molt forçada la pose, perquè sí. No, és que no es veu res, només es veu la cara. Vale. Vale, apropa una mica més la pomada. Així? Però la cara no la moguis, sobretot. Ahí. I ara... Puta mare. O sea, un 10. No, un 10 tampoc. M'esperava que no es quedés, no es veiés el color, tio. Jo provaria túnica i jacket, Sí. Hola. Tu qui ets? Bueno, jo sóc el que ha engaliat aquesta penya a fer aquest vídeo i ja estic aquí. I la meva? Víctor, quina és les teves impressions? Pues molt guai. Està molt motivat, el Bruno. Sí? Això pot sortir superbé. Creus que sortirà bé? No, però no passa res. Farem una... Ah, bueno, no. No, això és el primer de tot. I després farem detallets. Vale, doncs vinga, comencem ja perquè si no... Bueno, pues que molaria... Plano único. Bueno, Explosión. Tan, tan, Pues vinga, obrim el play. Com et sents, Bruno? Pues bien, molt content de tenir uns amics d'aquí gravant un videoclip a mi. T'ha gravat ja? No. Perquè feies tu la primera amb ell. Vale. Vaig aire. Que coses que no van tirar aquest passadís, saps? Ja, tampoc estem fent molt. Bueno, sí, una mica sí, no? Suposo, o què? Bien taco. Cuidado que en la verdad tengo de qué. No, la cámara. A ver si surt. Aquí no surt. Aquí no surt una puta merda, eh? Aquí no me... Aproximadament 0 sortint. Però... ¿Puedo entrar 2 metros dentro?